Gran èxit final del Festival del Teatre Infantil de Mou. La companyia Teloncillo Teatro ha mantingut immòbil el seu petit públic en la sala de la Reina al Teatre Principal. Infants d'entre 6 mesos i 5 anys han gaudit dels sons i de les cançons en directe i de l'escenografia d'aquesta companyia de Valladolid, especialitzada en espectacles per a nadons. Nidos ha presentat tot un univers de recursos sensorials en els darrers 4 dies plens de teatre per a diferents edats, que també ha traspassat les portes i ha sortit al carrer. Hace bastantes años estábamos en Aviñón, en el Festival de Aviñón en Francia, y vimos que hacían espectáculos para embarazadas y bebés. Nunca habíamos conocido esa experiencia y a partir de ahí fuimos a verlo y vimos que es un público, que es real. Ha estat un espectacle meravellós i ha captat molt bé l'atenció dels menuts. M'ha semblat molt bonic, que ja heu vist, no?, que tots els petits, encara que fossin tan petits com ella, per exemple, han estat ben atents a tot el que feien.